Com hem vist en algun altre vídeo, les molècules estan formades per la unió de dos o més àtoms. Llavors, la massa molecular és el pes d'aquesta molècula i per calcular la massa molecular haurem de sumar les masses atòmiques dels àtoms que formen aquesta molècula. Llavors, farem un parell d'exemples molt fàcils de molècules que han sortit en vídeos anteriors. Una seria la molècula d'aigua, que és H2O. Llavors, per calcular la massa molecular de la molècula d'aigua, el que haurem de fer és saber primer la massa atòmica de l'hidrogen i la massa atòmica de l'oxigen. La massa atòmica de l'hidrogen és 1 i com hi ha dos àtoms d'hidrogen, l'haurem de multiplicar per 2. I a això li hem de sumar la massa atòmica de l'oxigen, que és 16. Aquests números, l'1 i el 16, els traiem de la taula periòdica i sempre normalment els arrodonim a dos decimals. L'oxigen és 15,999, com el tercer decimal és un 9, arrodonim a 16. Llavors, si fem aquesta operació, primer hem de multiplicar 1 per 2, 2 més 16, ens dona que la massa molecular de la molècula d'aigua seria 18. Una altra molècula diferent que també ha sortit en altres vídeos és el metà, CH4. Per calcular la massa molecular del metà haurem de saber les masses atòmiques del carboni i de l'hidrogen. La massa atòmica del carboni és 12,01. A vegades s'utilitza directament el 12, però jo normalment acostumo a utilitzar dos decimals. Com només hi ha un àtom de carboni, podríem multiplicar per 1 o deixar-ho tal qual, perquè donarà el mateix. I a això li hem de sumar la massa atòmica dels 4 hidrògens. Com cada hidrogen té una massa atòmica de 1, doncs farem 1 per 4, perquè hi ha 4 àtoms d'hidrogen. Llavors, primer fem la multiplicació, 1 per 4, 4, més 12,01 i ens dona 16,01. Per tant, la massa atòmica del metà, CH4, seria 16,01. I ara anem per una altra molècula formada per 3 àtoms diferents, que és l'àcid sulfúric H2SO4. Està format per àtoms d'hidrogen i àtoms de sofre. Llavors, el mateix, anem a poc. Primer, la massa de l'hidrogen, que és 1, i la multipliquem per als dos àtoms d'hidrogen que hi ha a la molècula. A això li hem de sumar la massa atòmica del sofre, que és 32,07, i això ho podríem multiplicar per 1 perquè només hi ha un àtom de sofre. Podríem posar aquí per 1. I després sumem la massa atòmica dels 4 àtoms d'oxigen que formen la molècula. Cada àtom d'oxigen té una massa atòmica de 16 i el multipliquem pels 4 àtoms, 16 per 4. De manera que si primer fem les multiplicacions i després sumem tots els resultats, ens surt que la massa atòmica d'aquesta molècula seria de 98,07. I d'aquesta manera és com podem calcular la massa molecular o el pes de cada una de les molècules.